Envoltat de natura i només a 5 minuts del centre, Cugat Natura us ofereix el seu centre residencial per a les persones grans i un complex d'apartaments amb serveis exclusius. El centre residencial Cugat Natura disposa d'espais plens de confort, amb serveis de qualitat que garanteixen un dia a dia tranquil i agradable. Amb professionals altament qualificats i experts en la cura de gent gran, a Cugat Natura treballem amb l'objectiu principal d'oferir el màxim confort i benestar. De la seva banda, els apartaments amb serveis exclusius Cugat Natura ofereixen independència i tranquil·litat a només 5 minuts del centre de Sant Cugat. Els nostres clients viuen al seu apartament, disposant de serveis assistencials i socials, com metge propi, bar-restaurant, neteja, bugaderia, garantint la tranquil·litat de sentir-se com a casa. Truqui'ns i l'atendrem a les nostres instal·lacions amb una visita personalitzada. I si fa la seva reserva durant aquest any, agrairem la seva confiança amb un descompte de fins al 12%. Amb la garantia del grup FIAC.